grup, en nom del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya, té la paraula la il·lustre senyora Marta Rovira. Bé, gràcies, presidenta. Diputats, diputades, m'hi hauré de referir, perquè la foto és cert que aquesta foto, no, aquest brindis a la Constitució espanyola, està marcant doncs l'acabament d'aquest ple. I és això el que pretenen, suposo, amb aquesta moció, tal com ha dit el diputat Jaume Bosch, que ens ha precedit, un brindis a la Constitució espanyola. Doncs, miri, felicitats. Jo, senyor Rivera, ja ens la sabem de memòria, aquesta cançó de l'enfadós. És pesada, ens la sabem de memòria, no sé què pretenen, no tenen més arguments per convèncer els ciutadans i per convèncer la gent. La cançó de l'enfadós diu, és il·legal això que volen fer, és inconstitucional, és terrorífic, no és possible, quedaran fora de la Unió Europea, del sistema mètric decimal, del sistema solar, portaran els ciutadans de Catalunya un forat negre, d'acord, d'acord. Miri, senyor Rivera, accepti, primer prec, accepti el joc democràtic. Accepti el joc democràtic. En aquest país, un 80% dels ciutadans va votar a favor el passat 25 de novembre de fer una consulta, d'exercir el dret a decidir per escollir el futur del país. Per què? Doncs perquè creuen que l'estat de les autonomies està esgotat, perquè creuen que Catalunya es mereix un estatus polític més digne, més lliure, més suficient, més independent, en molts sentits. En aquest país, el 80% dels ciutadans ja han pres una decisió democràtica. Votarem per decidir lliure i democràticament en quin futur país volem viure. Això ja està decidit. Senyor Rivera, un segon prec. No només accepti el joc democràtic, sinó que accepti les majories parlamentàries. Dos terços d'aquest Parlament, dos terços d'aquesta cambra, també ha acordat que aquest proper 2014 hi haurà una consulta sobre el futur polític del nostre país. I serà. La majoria dels nostres ciutadans han decidit que volen un referèndum democràtic i pacífic, que volen que s'obtingui per la via del diàleg i la negociació. Nosaltres també, diàleg, negociació, ho demanem a crits cada dia. I que es faci també dins dels marcs legals espanyols, dins dels marcs legals propis catalans. Nosaltres hi estem d'acord, perquè aquests marcs legals permeten la celebració d'un referèndum, ja ho permeten. Però miri, senyor Rivera, això ja no depèn no només de nosaltres, perquè evidentment aquests marcs legals espanyols i catalans el que diuen és que el govern espanyol ens ha d'autoritzar a fer aquest referèndum. I sap què fa el govern espanyol, la majoria absoluta del Partit Popular? Actua igual que vostès, amb la cançó de l'enfadós. És il·legal, és inconstitucional, és impossible, no es pot fer. D'acord, quan es tracta d'una simple i senzilla qüestió de voluntat política, vostès ho disfressen, sempre ho fan, de falsos debats legals, jurídics, els discursos de la por, de generar aquesta sensació de divisió i de crispació. Vostès la generen. Em pot dir quina llei, senyor Rivera, quina llei prohibeix votar? Quina? Quina? I sap què és millor de tot això, senyor Rivera? Del Mejor Unido, sap què és molt millor que tot això? Votar. Això és el millor. I sap per què? Perquè votar... Votar és inclusiu, ara que està tan de moda aquesta paraula. Votar és inclusiu, permet votar a tothom. A vostè també, senyor Rivera, també volem que voti. També defensi vostè, per vostè mateix també, l'exercici de la democràcia. De què té por? De votar, de donar la veu al poble? Confiï en els ciutadans, que segur que sabran escollir quin és el millor futur polític del nostre país. Miri, senyor Rivera, si el que es tracta és de fer servir la Constitució espanyola per impedir que els ciutadans puguin votar, si el que es tracta és de fer servir la Constitució espanyola per dir-nos que no som un poble, evidentment alguns la van aprovar per això, si vostès utilitzen aquests marcs legals per segrestar la voluntat política del poble de Catalunya, si vostès apel·len, com ho fan aquí, a l'article 1,2 de la Constitució espanyola per no deixar votar, sap a quin article apel·larem nosaltres? A l'1,2 de la Carta de les Nacions Unides. Vostès apel·len a l'article 1,2 de la Constitució espanyola per no deixar votar els catalans, nosaltres apel·larem a l'article 1,2 de la Carta de les Nacions Unides. Sap què diu? Llegeixi-se'l. Parla de les relacions d'amistat entre les nacions, parla d'enfortir la pau universal, parla de la igualtat dels pobles, de la igualtat de les sobiranies, parla, en definitiva, del dret a l'autodeterminació, que és un dret universal de tots els pobles en termes d'igualtat. Vostès l'article 1,2 de la Constitució espanyola, nosaltres l'article 1,2 de la Carta de les Nacions Unides. Miren una mica més cap amunt, que també hi ha dret i és un marc internacional. I no cal que li parli, perquè vostè és llicenciat en dret, igual que jo, que el dret internacional és ius cogens, oi? El poble de Catalunya és sobirà, d'acord amb el marc internacional, cap dubte. Aquella sobirania que vostès ens neguen,
que pretenen que el marc espanyol, el marc legal espanyol, també la negui, que li ha volgut negar des de l'aprovació de la Constitució espanyola de l'any 78, ens volen negar la sobirania com a poble. Aquella sobirania que el govern espanyol ha impugnat en aquella declaració de sobirania del passat 23 de gener, aprovada per aquest Parlament. El poble de Catalunya seguirà sobirà, ho vulguin o no ho vulguin, i prendrà les decisions que consideri com a poble que és, de la millor forma democràtica possible. Farem tot el que estigui a les nostres mans, com ho van fer els que ens van precedir, per exemple, a Sud-àfrica el 94, als Estats Units... L'he acabat.